Victòria, una gentada ja en aquesta plaça de Sant Ferriol, clar, que també se'ns acompanya perquè avui no fa molt de fred i encara fa ganes d'estar una xocolata calenta amb aquestes encimades. No sé si podeu veure tota aquesta coada, i és que encara no han donat absolut la xocolatada, ara mateix el donarem, tota aquesta gentada que ha vengut amb aquests productes que demanem per Càritas, perquè són solidaris i perquè també volen tastar un tassonet de xocolata, però com vos deia, a mi m'agradaria parlar amb el que podríem dir és l'element protagonista d'aquesta xocolatada, que és Càritas Diocesana, i tenim amb nosaltres en Guillem, que és el rector d'aquí de Sant Ferriol. Bon vespre, com va? Bon vespre, va bé, i vosaltres, què tal? A veure, mem, explica-mos, per què Càritas i què és el que demaneu? Bueno, quan l'associació de comerciants, que amb vosaltres va ser un poc qui va posar en marxa tot això, me varen demanar a veure en quina institució podríem entregar tot el que ha portat la gent. I bueno, jo com a membre d'Iglésia vaig considerar que fos una institució d'Iglésia com és Càritas Diocesana, que de fet du molt d'any de vol i està ajudant a moltíssima gent a dir Mallorca enfront d'aquesta crisi que estem patint. Vull dir, per tant, vaig pensar que era una de les maneres de poder aportar qualque cosa a Càritas, ja que du a terme aquesta gran labor a dins Mallorca. Clar que sí, una feina de les més grans que hi ha, de ser de Càritas, i molt important. I la pregunta que mos feim és, per què, a part d'aliments, també, expliqui'm una mica què és el que demanen. Bueno, jo vaig parlar un poc amb la directora, la Margarida Ritort, a veure quina necessitat més tenien i tot això, i me va dir que, bueno, que menjar certament hi ha moltíssima de gent solidari, s'organitzen moltes campanyes, etc. Però que a vegades el que els falta és productes de neteja personal, sobretot, d'higiene, i també productes inclús de neteja de la casa, a vegades roba interior, calcetins, coses d'aquestes, que això, clar, és un material que s'ha de comprar i el millor estan saturats, no saturats, però vull dir, el millor tenen molt en quant a menjar i el millor falten aquestes altres coses que també és una manera de col·laborar en aquestes famílies que ho passen més malament i això, no? Molt bé, Ida, moltíssimes gràcies. Anem a veure si els ferriolers són solidaris, que jo crec que sí, perquè hi ha una gentada aquí a la plaça, ja ho sabeu, productes de neteja, aliments i també roba interior. Anem a veure en Raül com es compta per l'altra banda de la plaça. Mira, Elisabet, nosaltres estem en aquesta altra banda de la plaça, com veiem, ple de gent, Victòria, hem de dir que està ple de gent. Saludau, Sant Ferriol, saludau. Saludau les balears que, mira, tenien aquests nins i nines que llavors mos ballaran. Per aquí, mira tota la gent que tenim, mira, hola, saludau, per favor, deis hola. Hombre, que vos veient és de Sant Ferriol, clar que sí. Mira aquesta gent de Palma, tu, la collida que ens han fet, perquè, mira, Victòria, ara aquesta senyora, hola. Hola. Com anem, que nom vostè? Joana. Joana, escolti, Joana, i vostè, ja se'n va, no? No, arribara. Arribara, molt bé. Sí. I què ho duï vos? He duit pijamas i roba interior. Molt bé, moltíssimes gràcies per col·laborar, Pues, si això dona profit, adeu si donen les gràcies. Clar que sí. Au, i la corrents de fer cua per fer xocolata. Vull dir, allò s'ho farem. Clar que sí. Però, i qui veurà aquesta xocolata? Tota aquesta gent de Sant Ferriol, però per donar-ho, per servir-lo, sempre tenim cares d'aquesta casa, d'IV3 Televisió i IV3 Ràdio, també, com no? Mira, per aquí, David Gelabert, com anem? Molt bé, bones. Bones? Bueno, David Gelabert ja el coneixeu, el coneixem quan hi havia allò del Balear directe. Ja fa estona d'això, ja fa estona d'això. Jo encara no, bueno, era un xiveu, però bé, és igual. Tampoc te passis, ara mos feis nosaltres de vells. Cada cap de setmana, per contar-vos el que passa a les Balears i fora de les Balears. Espera, David Cana, Victòria Maldi, me posava verd i no sé què me diu. Què me dius? Que no te passis tampoc, ara que mos fas nosaltres de vells. No te passis. No me passa, era un xiveu, jo ho veig per la tele de mira que jo ho fa de bé, i ara ja som aquí. Tampoc fa tants anys. Exactament. Bueno, molt bé, gràcies David per estar per aquí. Per aquí, la més esportiva del grup, com anem? Molt bé. Bueno, avui res d'esport, avui un pot de xocolata i encimada. Avui regalar una bona xocolata amb encimada i que vengui més gent d'aquí. Clar que sí. Escolta, llavors, quin esport mos recomanes per baixar l'encimada i xocolata? Qualsevol cosa anirà bé, podem anar a córrer una mica perquè per baixar això necessitarem fer feina. I en les festes de Nadal, bueno, no vull xerrar d'aquest tema, però, com diuen, tot aquest menjar i totes aquestes coses tan notes, això és mel, no és vera, Pau? Mel boníssim, Raül, has vist? És que és impressionant. Pau, rei, quant de quilos has agafat? Ens ha agafat el programa? Perdona que te demani així en directe. Per què me fan aquestes preguntes? No, perquè és evident. Ai, no! A veure com ho arregles ara.
Volia... He de quedar aquí, ara. No, escolta'm, no és que sigui evident que Ara, arreglo. sinó que és evident que en un programa on tot el dia menjau, escolta, m'entens? Sí, vale. Va quedar bé o no? He primat 35 grans. Bueno, t'ho promet. Vas a fer bicicleta, m'han dit? Vaig a fer bicicleta i vaig a córrer, sí. Estan molt ben informat, sí, un joc que comencen ara. Bueno, ho compensa, en Pau ho compensa. Bé, avui no mengis res, Avui torneu. Hombre, no me pot dir això. Val, vinga, bé, si vols tastar, tasteu, perquè mira, vine aquí, Maldi. Has vist? Ja em falta un tros. Què vol dir? L'han tapat en les sorcaboques perquè no se mostri. I saps qui s'ho ha menjat? Bé, no passa res. Les al·lotes de producció. I per aquí... Ja me coneixeu també, Neus nostra. Com anem? Neus, com estàs, reina? I va bé. Bé, avui repartir xocolata. I encimada? I encimada, i de res. Quedam aquí, Neus, i en tot aquest grupasso. Donem el sus. Sí. Avui doncs donem el sus a la xocolatada, tots uns tornem a connectar en directe i gaudim d'aquesta solidaritat de Som Ferriol. Fins ara. I de nosaltres som aquí preparats. Mireu, que floret de joves d'aquí de Sant Ferriol. Mireu-los que guapos que van i que preparats. Jo sé cert que passes un poquet de fred, sí o no? Sí. Tenen Andrea, no és vera? A veure, conta'm-nos, com us fareu, d'on veniu? Bé, venim de l'escola de Vall Millennium, que està a Palma, en el carrer Ponce Gallasta. També té una altra acadèmia a Manacor, a Avió, Portugal. Nosaltres veiem hip-hop, això és un que estem preparant per un campionat, que l'estem estudiant també en català, i bé. I això de ballar davant tot el poble avui? No, ja ho tinc controlat, Si no, estàu acostumats a fer actuacions per les festes? Sí, bastant, però bé. Sempre hi ha aquest nervis, però sí. I veure, quin temps fa que balleu hip-hop vosaltres? Bé, depèn de la gent, fa més o menys com anys. Però junts duim mig anyet. Molt bé, no sé si heu sentit que en Raül acaba de donar su xocolatada, perquè clar, se sent això d'ambient i impacta un poc, però... S'ha donat compte tothom, crec. Si vols, Esteban, pot donar la senyora al DJ. Els veurem actuar, anem a veure aquesta escola de Vall Millennium. change, so you never do. Gonna try again, I'll be playing you. Now don't tell me that you change, so you never do. Gonna try again, I'll be. Vinga, continuen ballant aquesta lluita de l'escola de Vall Millennium. Anem a veure el rebut que vostè ha preparat per l'altra banda de la plaça. Bueno, i en aquesta altra banda de la plaça tenim tot aquest nin-nin, saludau.